prop d'un miler de participants, una seixantena de partits, 5 categories, 3 modalitats esportives i un únic cap de setmana. Aquest és el resum de la Copa CEP 2019, un dels grans esdeveniments d'esports d'equip de la casa. Matí tarda, el CEM La Marbella es va convertir en la seu del desenllaç de la Copa, un cap de setmana frenètic per a esportistes i familiars. Dissabte era el torn per les semifinals, mentre que el diumenge es reservava per esbrinar qui eren els equips campions en les finals. L'alt nivell, l'esforç i l'atenció van ser-hi presents durant tota la Copa. El motiu està clar, els equips guanyadors s'enduïen la Copa a casa i l'honor de representar a Barcelona a les finals nacionals dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya. Grans i petits van demostrar davant un públic exigent els millors gols i parades, cistelles i assistències i serveis i rematades en els partits de futbol 5, bàsquet i vòlei. Després de la suada, es recupera forces amb el lot d'obsequi i gentilesa dels col·laboradors del Consell, Danone, Aneto, Pere Rincón de Soto i Aigua Sant Aniol, tot acompanyat d'un bal de descompte de Guala i un àlbum de Panini. Com a novetat, i per fer la jornada completa fins a l'últim detall, un servei de fotografia personalitzada immortalitzava el moment i l'oferia a tothom qui volia un record de la Copa CEP 2019. Un cop el partit finalitzava i l'acte estava tancada, campions i sotscampions pujaven a podi a fer l'entrega de guardons en mans de diferents representants del Consell. Foto, una, dos i tres, cop amunt i cap a casa a descansar. Fins a la Copa de l'any que ve.